Bé, bon dia a tots. Primer, agrair que ens hagueu invitat. És el segon any que estem aquí. I jo, la meva presentació, que us volem fer des del col·legi, tenim molt clar que venir a vendre serveis no és la nostra missió. No som una empresa de serveis. No vendrem pòlisses, no vendrem ni tiquets de pàrquing, ni aquestes coses. I volíem enfocar-ho una mica cap a... una presentació més emocional. A veure, què és per nosaltres pertany a un col·lectiu com el col·legi? Que és una mica la pregunta que ens fem sempre, que ens fa tothom, per què serveix el col·legi? Llavors, jo intentaré amb una sèrie de reflexions una mica explicar-vos on està el col·legi, per on anem i quin és el futur i què us podem oferir de coses que us poden servir en un futur. Jo vull començar aquest 2016, no és que m'hagi equivocat. Aquesta és la presentació que vam portar l'any passat, vam portar el 2016, perquè el col·legi està canviant. Nosaltres portem 4 anys, però el col·legi canvia perquè la societat canvia, perquè la professió està canviant i perquè els estudis universitaris està canviant. Vosaltres tots coneixem la problemàtica que hi ha, que al final no sabem ni què som, ni què estem estudiant, ni què ens passarà, ni quin títol tindrem. I això que passa a nivell universitari també passa a nivell d'empreses. Ens ho estem trobant amb els plecs de condicions dels concursos, ens ho estem trobant que l'administració, l'empresa privada, ja no sap quins títols ha de demanar, qui ha de demanar. Llavors, una mica anem per aquí. Llavors, pensant en aquesta evolució del col·legi, aquest any anem per aquí. O sigui, el 2017 nosaltres estem canviant. Ara nosaltres, la nostra web ja es diu enginyerscivils.cat, i anem una mica per aquí. Som el Col·legi d'Obres Públiques i en aquest col·legi qui som? Pues tenim enginyers tècnics d'obres públiques, graduats en enginyeria civil i graduats en enginyeria d'obres públiques. Hi ha alguns graduats també en enginyeria de la construcció que van ser els que van sofrir el pas, aquell que els ha agradat el títol, però nosaltres són d'allò. A més, què hi ha que és molt important? Els procol·legiats. Nosaltres, en tema serveis, en tema del que és l'esperit del col·legi, potser és una mica complicat entendre-ho, però per mi és el mateix, una persona col·legiada que un precol·legiat. O sigui, les portes del col·legi sempre nosaltres les hem tingut obertes als estudiants, i això ho sabeu perquè moltes cares, moltes vegades heu vingut, i sempre que us podem ajudar, us intentem ajudar. Com a exemple, jo vaig ser una reunió amb el director de l'escola, i un dels temes que fa 2 anys que ha vingut el canvi del director, això ja ho sabeu vosaltres, que li estem dient, sempre ens diu, la relació que podem tenir entre el col·legi i la universitat. Llavors jo sé de boca vostra que un dels problemes que teniu més, que us capfica més, és el tema de les pràctiques. Les pràctiques, la relació de les empreses amb els estudiants. Llavors aquí nosaltres estem... Ja fa un parell d'anys que li van dir al director que el que hem de repassar és el conveni que teniu amb el conveni que entre la universitat i l'empresa. Què ens trobem? Que quan nosaltres aquest conveni el passem a companys que tenen enginyeries o companys que estan en empreses, doncs no els hi acaba d'agradar. Llavors és una cosa que jo li vaig fer a la reunió i el primer que vaig fer va ser recordar-li al director que ens hem de trobar, i en Climent, que estava abans, que ara no està per aquí, doncs que ens hem de tornar a sentar i hem de revisar aquest conveni. Llavors crec que això és una cosa que el col·legi us pot ajudar de cara als estudiants. El que us deia, això, aquí, per què us he posat aquesta diapositiva? L'entorn i el nostre exercici professional en totes les especialitats en què intervenim està canviant o canviarà de manera molt profunda i significativa. Jo us he posat això, no és que siguem elitistes, perquè molts pocs tenim Porsches. Aquí teniu el Porsche 911, que veieu que en 50 anys com ha evolucionat. Llavors és una mica el que ens està passant als col·legis, que hem d'evolucionar. Tenim el mateix model, la mateixa marca, però hem d'evolucionar. Fixeu-vos, a les rodes són molt més amples perquè hem de córrer molt més i ens hem d'anar adaptant, o té 2 tubs d'escapament, o té, vull dir, ens hem d'anar adaptant a les realitats, i l'esforç que esteu fent vosaltres a nivell acadèmic, a nivell dels col·legis, amb tots els canvis que té la societat i el món professional, doncs els estem fent marxant. Llavors és el mateix producte, però és completament diferent. Què és important de cara al futur que hem de tenir molt clar? El treball en equip, el rigor i la màxima transferència són valors irrenunciables, que com a col·legi no podem renunciar. Això, quan estava escoltant la conferència sobre el tema de l'offshore, doncs jo sentia moltes vegades parlar que si un enginyer elèctric, que si un enginyer naval, que si un enginyer civil. El futur va per aquí, el futur va per treballar en equips
i una mica pues, treballar tots conjuntament i cadascú aportar el seu. Si una professió específica per fer un sol projecte, això ja no és concebible avui en dia. Què més? El col·legi busca en tot moment ser útil, necessari i productiu. Proactiu, perdoneu. Això què vol dir? Us he posat tres àmbits nous perquè ens estem trobant que no sé si és per com evoluciona el país o per la crisi, doncs la gent s'ha tingut que buscar la vida, hem tingut que entrar en nous camps professionals i ens trobem al col·legi temes com la logística, que mai l'havíem tractat, temes de medi ambient i tot el tema de les smart cities. Això és per posar un exemple. Doncs tenim molts professionals que ja estan derivant cap aquí i llavors el col·legi ha de fer aquest esforç d'adaptació per poder donar-los els seus serveis i estar amb ells. Sense oblidar el passat, actuem i pensem en visió de futur. Això és el que es deia una mica. Aquesta foto és una foto que és compartida amb els enginyers de camins, que de tant en tant organitzem sortides conjuntes, més que res perquè, com que tots estem al mateix lloc, doncs ens hem de trobar, ens hem de conèixer i trencar una mica aquestes barreres que existien entre col·legis. Això correspon a una obra que hi ha al Prat de Llobregat, que té diversos noms, segons l'autor del projecte és el Pont de la Gola, segons l'administració, Nelson Mandela. Vull dir, no es van posar d'acord amb el nom. Fins i tot per això se barallen. Vull dir que... Llavors, aquestes sortides ja n'han fet diverses i ens funcionen bastant bé. Aquestes sortides us hem de dir que sempre, ja ho saben, els col·legiats, sempre teniu 5-10 places que nosaltres us avisem i per aquí hi ha algun que ha de ser estudiant que està per aquí, que també és una forma que tenim per incorporar-vos al món professional. O sigui que vosaltres voleu començar a conèixer els temes i tot això, veieu la realitat del que hi ha. La pregunta clau, per què serveix el col·legi? Aquesta ens la vam fer l'any passat i jo ara intentaré fer-vos quatre reflexions ràpides de per què creiem de què serveix el col·legi. Primer, totes les fotos que us anirem posant són fotos d'obres que s'han fet aquí a Catalunya i en què han participat gent que ha estudiat aquesta escola, i tant enginyers de camins, enginyers civils, enginyers geòlegs, enginyers d'obres públiques, que ens creiem la nostra professió. La professió de l'enginyeria civil a Catalunya és molt potent i això ens ho hem de creure i hem d'estar orgullosos. Llavors, quin valor té per la professió al col·legi? Pues que la representa, la defensa, la dona a conèixer, la promociona, facilitar el seu exercici professional, fer-la competitiva i internacionalitzar-la. Quin valor té pels professionals? Això segueix sent el pont de la Gola, aquest que us dèiem, el Nelson Mandela, el Prat de Llobregat. Quin valor té pels professionals? Associacionisme, cooperació, garantia de qualitat, formació continuada, serveis professionals, pertinença a un col·lectiu professional i serveis col·legials. Tot això que us he dit, això és el que diu la llei, vale? Resumit, de el que són les funcions i el que ha de fer un col·legi. Però jo aquí començo ja les reflexions més personals. Perquè una professió com la nostra sigui forta, li cal un col·legi fort al darrere. I el futur dels col·legis, com deia el degà de Mines, sou vosaltres. I ens hem de creure que estar en un col·legi professional serveix per alguna cosa i hem d'estar orgullosos de tenir aquest sentit de pertany a un col·legi. Llavors, aquest és un pont del famós Don Sobrino, que està a Girona, a darrere l'hospital. Llavors, l'orgull de pertany a un col·lectiu especialitzat, a posar en comú els seus coneixements i les seves experiències vers el desenvolupament de la tecnologia, el servei de la societat, hauria de ser suficient per voler estar col·legiat. Evidentment, més d'un pot dir que amb això no n'hi ha prou. És el que us deia, tenir aquest sentit de pertany a un col·lectiu on hi ha gent de totes les edats, hi ha gent de diferents camps que et pot ajudar, tot això és molt important. Jo personalment us puc dir que a mi estar al col·legi, no perquè sigui el degà, no és això, a mi m'ha servit. Jo quan vaig acabar d'estudiar doncs vaig trobar gent en el col·legi doncs que em va tutoritzar, que em va dir vés per aquí, vés per allà, això no ho facis. Vull dir, jo això crec que és el millor servei que us pot donar el col·legi, de part de les pòlisses i descomptes del dentista i totes aquestes coses. Això són els túnels de ferrocarrils de Terrassa. ¿Vale? Tampoc en tenim prou amb la visió del col·legi com una empresa de serveis, el que us deia. El col·legi és molt més que pel món professional, que tinguis un descompte de car sharing per llogar el cotxe, que puguis anar al dentista, que puguis tenir una pòlissa competitiva. Tot això ho podem trobar a altres llocs. No fa falta tenir un col·legi per això. Terrassa, també. Això és els ferrocarrils de Terrassa. Moltes vegades sentim a dir que el col·legi no fa això o no fa l'altre, o que podríem fer moltes més coses pels seus col·legiats. Arguments, tot ells, sempre carregats de raó, però al meu entendre, mancats de visió col·legial. Ens queixem, però no participem. Ens hem d'animar, hem de participar i hem de ser
està col·legiat, forma part de la professió. Vull dir, ja no entraré si és obligatori, si no és obligatori, però forma part. No, hem d'estar col·legiats. Això és el viaducte de Rajadell. Això està a l'eix diagonal, la carretera que va de Manresa fins a Vilanova i la Geltrú. El col·legi som tots. El col·legi som cada un de nosaltres i, per tant, la pregunta no només hauria de ser què pot fer el col·legi per mi, sinó també què puc fer jo pel col·legi. El col·legi és una entitat oberta, que estem oberts amb tot el que vosaltres proposeu, dintre d'una lògica, doncs nosaltres estem oberts a estudiar-ho, a parlar-ne i a ajudar-vos, no hi ha cap tipus de problema. Això segueix sent l'eix diagonal. Saps que en el col·legi pots trobar companys amb les mateixes necessitats i preocupacions professionals i amb qui pots compartir coneixements i experiències? És el que us deia, és un dels valors que per mi és més important. Si al col·legi existeixen diferents comissions, doncs nosaltres, per exemple, tenim la comissió de mobilitat, doncs aquesta comissió de mobilitat, qui la forma? Doncs la forma doncs el cap de mobilitat de l'Ajuntament de Sabadell, el que està de cap de manteniment de mobilitat de l'Ajuntament de Vilanova. Doncs aquesta gent van decidir fer una comissió i, a part de col·laborar i que són la veu en temes de mobilitat del col·legi, entre ells, doncs temes professionals. I això com ho has fet? Això com ho faríem? Què et sembla això? Vull dir, val la pena. Compartir aquestes experiències jo crec que és un gran valor dels col·legis. I saps que amb això no estem parlant del col·legi, sinó del teu col·legi. O sigui, ens ho hem de creure, és el nostre col·legi. Això és Port Ginesta de Sitges. Llavors, aquesta foto, a mi m'agrada posar-la. Aquesta foto és d'una trobada de l'ICE, d'una obra, de l'Institut of Civil Engineering, i aquí és una mica el model que jo, quan veig aquesta foto, m'agrada, perquè veig la foto al mig i veig gent ja amb una certa experiència, per no dir edat, gent més jove, homes, dones, vull dir, es veu algun estudiant, l'estudiant és fàcil saber qui és, si mireu els cascos, veureu n'hi ha un que està al mig que porta el casco aixecat, aquest si tingués que estar 2 o 3 hores a l'obra no hi seria perquè li cauria el casco, si es cansaria. Llavors veieu una mica el concepte, és el concepte de treballem tots junts, ens ajudem tots junts, ens passem experiències, ens podem ajudar uns als altres, podem aprendre un dels altres i sempre acabant doncs, fent una bona cervesa, que això també ho fem els enginyers. El col·legi és una mica les activitats lúdiques que deia el degà de Mines. Ara, ja centrant-me en ràpid, què estem fent? Què us pot interessar i on podeu participar? Primer de tot, estem creant i millorant les eines electròniques que facilitin el nostre dia a dia. Això què vol dir? Sabeu que a les obres hi ha els llibres d'ordres, els llibres d'incidència, tot això d'aquí un mes, nosaltres tot això ho trobarem ja en format digital. S'ha acabat el paper, llavors els nostres col·legiats ja podem treballar amb aquests models electrònics. Estem també reforçant el lideratge en la professió amb el tema BIM. Això del BIM, que és el 2018, todos somos BIM, i apanya-te como puedas. Vale? Llavors aquí nosaltres hem d'ajudar els nostres col·legiats. Promoure la certificació professional per competir amb avantatge i en un marc tendent a la desregularització. Això és important. O sigui, la certificació professional, com tu treballes a fora o aquí, o treballes internacionalment, doncs és tenir aquest certificat professional és clau perquè tothom el té i ens posa a l'alçada dels altres països i dels altres professionals. Formació per adquirir noves competències o aprofundir sobre aquelles amb més projecció, és el que us deia, Smart Cities, Medi Ambient, Logística... I molt important, sense oblidar els companys en situacions professionals difícils, els quals oferim acompanyament, facilitats per formar-se i recursos en recerca de feina. Això vol dir, no entraré en aquest tema, però tots ja sabem com està el sector, i el sector ara està sortint, doncs entre tots això ho hem de superar. Què estem fent? Comencem. Nosaltres fa 3 anys vam començar una relació, com us deu sonar, a l'Escola d'Enginyers de la Ville de París, amb temes perquè estàvem buscant quina era la formació continuada millor que podien donar els nostres tècnics. Llavors en aquesta universitat, en aquest centre universitari, hem fet molt bones relacions amb ells i hem arribat a compartir un producte que ara us el presentarem, que és el primer cop que es fa aquí a Catalunya i a Espanya, que jo crec que és interessant i on podeu participar. Aquestes fotos corresponen perquè a les primeres relacions que fèiem, ells fan un màster que es diu UrbanTIC, que és un màster de gestió de les ciutats amb les noves tecnologies, i llavors al final de màster van dir que el volíem fer fora de París. Doncs ens vam oferir i nosaltres cada any els hi muntem doncs, la setmaneta que estan per aquí, doncs els hi muntem doncs, les trobades amb ajuntaments, amb institucions, per exemple aquest any ens van dir volem parlar de resiliència, doncs va, anem a l'Institut Cerdà.
Volem veure una obra que estigui a nivell de ciutat, que sigui potent. Doncs anem a veure els Túnels de les Glòries. Vam estar a l'Ajuntament de Barcelona, bueno, els inventem tota aquesta sèrie de coses i aquí és on hem començat a treballar. Aquí és important, per el que us deia, allò de les professions. Aquí, en aquest grup de gent, és curiós perquè hi ha gent que es dedica a la gestió de la ciutat, però és que et trobes des d'enginyers civils, des d'arquitectes, des d'economistes especialitzats en temes de ciutat, des d'advocats urbanistes, vull dir, és tot un equip. El que està molt clar que el futur, treballar individualment, s'ha acabat. Vull dir, hem d'anar sempre a treballar, és un tema pluridisciplinar. Llavors, això és el que us deia. Hem arribat a un conveni, aquest és el màster Urbantic. Urbantic és un màster que fa 13 anys que es fa aquí a la Universitat aquesta francesa. Aquest any, fa mig any, vam firmar el conveni. Serà el primer cop que el Departament d'Educació francès permet que surti fora. Ha tingut que fer els papers amb el Departament francès, complicat, perquè els francesos en tema aquest són molt seus i són molt complicats, però ho hem aconseguit. Llavors és el primer cop que es farà aquí, aquest màster. Doncs aquest màster ja el tenim preparat, amb professors d'allà i professors d'aquí, adaptat aquí, amb la diferència que nosaltres al final de màster el farem a París. Vale? Doncs aquest màster s'ha buscat un peu assequible, que el pugui fer tothom. No estem parlant d'un màster de 12 ni 13.000, és un màster que anirà sobre els 5.000, 6.000 euros. Vull dir que és una cosa que pica, però vull dir, no és... Llavors, aquest màster es donen unes beques i, com sabeu, els precol·legiats que estan precol·legiats al col·legi doncs tenen accés a aquestes beques que tenim nosaltres mateixos. El que us deia, nosaltres el tractament és el mateix. Vale, llavors, com fem difusió, us ho passarem si voleu, si algú està interessat en aquest màster. Us podem dir que aquest màster, aquí està una mica l'explicació de com estarà organitzat, podreu veure les diferents parts en què es divideix. I aquest màster, actualment, l'any passat, va ser a França, va ser considerat el segon millor màster de tot França. O sigui, van agafar tots els màsters que hi havia, des de MBAs fins... I aquest va ser el segon en temes de gestió urbanística. Llavors, jo crec que l'esforç que hem fet és un potencial que ens podem aprofitar tots i jo crec que és... Nosaltres, personalment, estem molt orgullosos perquè és una feina que ha sigut 3 anys de lluita i al final ho hem aconseguit i crec que pot ser interessant tant pels que som ja enginyers com pels que acabeu, esteu, dic, us pot ser interessant. Aquest màster vindrà doncs, en el moment bé avalat per la Universitat de l'École de Ville de París i per l'École de Ponts i Chaussées de París també bé avalat, el títol vindrà avalat i ara estem parlant amb una universitat d'aquí que faci el pas també. Això va ser una de les coses que li van proposar també ahir al director. Va espantar una mica. Però jo crec que ens en sortirem. Què més fem? Temes de BIM. Ja és la quarta edició que fem d'aplicacions de BIM amb l'enginyeria civil. Aquí també un company vostre ja ha participat i aquí també tenim beques que us podeu aprofitar vosaltres. Llavors, què hem fet? El tema BIM. El tema BIM l'hem basat molt en enginyeria civil perquè trobaven que tots els cursos que hi ha de BIM i tot això te'n vas i sempre apareix l'edifici. I clar, i amb enginyeria civil és complicat. Hem trobat professors que ja es dediquen a temes d'enginyeria civil i ens estan ajudant. És la quarta edició. Què vam fer també en tema BIM? Vam fer uns tallers de safety BIM perquè teníem molts col·legiats que es dediquen a temes de seguretat. I vam fer 3 tallers específics, aquí teniu el rètol del tercer, que eren projecte amb execució i amb manteniment d'infraestructures, només relacionat amb el tema de seguretat. Què més fem? Un altre buc insígnia que tenim, que és el Congrés d'Enginyeria Municipal, és el tercer any que el fem, que sempre que el fem esteu, jo us he vist uns quants, us he vist per allà, esteu invitats, i aquest any doncs, hem arribat a ser 261 registrats, 207 assistents, 148 congressistes, 39 ponències i 50 municipis. Llavors, el tercer any diu que és l'any d'estar consolidats. Jo crec que ens hem consolidat. És el primer any que hi ha hagut una participació molt directa del Departament de Territori i Sostenibilitat, d'en Rull, del Ministeri de Foment, també ha participat, i el que ens ajuda molt també és l'Escola de França, que també participa a fer aquest Congrés d'Enginyeria Municipal, que és bianual. Ara estem estudiant si aquest Congrés d'Enginyeria Municipal el podem fer anual, però anar intercalant un any París, un any Barcelona. Llavors, per què Enginyeria Municipal? Perquè hi ha molts enginyers d'obres públiques i enginyers civils que estan tots amb molts de l'administració pública, que estan en ajuntaments,
i és un tema que té molta sortida i és molt ampli. Què més? Seguirem anant a Construmat, aquest any tornem a anar a Construmat. Construmat per què? Què volem potenciar? Pues potenciar la professió i que se'ns conegui. Què fem a Construmat? A Construmat, com ho fem? El nostre col·legi doncs, és un col·legi doncs, petit, que com tots l'economia és important, i nosaltres anem a Construmat si l'economia el costa zero. Costa zero vol dir que ens podem finançar l'estant, perquè Construmat no és que sigui... No és que ens ajudi molt els col·legis professionals amb preus i aquestes coses. I llavors què fem? Tenim un model muntat, que podeu veure que hi ha diferents taulells, que diferents companys que tenen enginyeries o tenen un producte o tenen una empresa que la volen presentar, que sols no podrien anar sols a Construmat pel cost econòmic que té, llavors nosaltres comprem un estant gros i venem parcel·les. Vale? És una mica, és la forma que tenim que els companys de poder anar i de presentar. I a nosaltres també ens agrada, perquè és el que li diem l'espai de l'enginyeria civil, que és on la gent, per exemple, fa dos anys doncs, teníem un company que treballa en temes de drons, doncs va poder venir un altre company que fa paviments reciclats, doncs va poder venir. Llavors és una mica de forma de treballar. Per anar de pressa ja acabo. Ara ve tota la part aquella que us deia de les pòlisses, el dentista, tot això, doncs això jo m'ho passo de pressa perquè tot això podeu entrar a la web, enginyerciviles.cat, i podeu veure. Aquí més que res són on estem, el col·legi d'on participa, més o menys tots els col·legis estem aquí a la CUPEA, que és l'Agència de Qualificació Professional de l'Enginyeria, som patrons de l'ITEC, estem a l'intercol·legial, estem a les càmeres de comerç, a les càmeres de contratistes, estem al BIM Summit, formem part de la Fundació del Cercle d'Infraestructures, Metxet és una taula de graduats, de col·legis tècnics graduats, tenim companys enginyers sense fronteres, també estem aquí, hem estat participant amb els industrials a l'any de la indústria 4.0, això és la nostra web, que podeu entrar i podeu mirar, és oberta, no hi ha cap, vull dir, no necessites cap clau ni per entrar, vull dir, tu només em sembla que és a la borsa de treball, però tu l'altre ho podeu repassar tot. I aquí és tot el servei que us deia, jo, doncs des del pàrquing, des del dentista, des de la pòlissa, des de que si vols subscriure't un diari, que si vols comprar un ordenador, vull dir, aquests els hem de tenir. Però jo repeteixo, penseu en el col·legi com un grup de professionals, i en aquests professionals hi poso els estudiants, els que estem treballant, els que comencem, els que estem acabant, i que estiguem orgullosos de pertany. Aquí no ho pensem com una empresa de serveis. A mi, com el títol que poseu, ara faré una crítica, el títol que poseu vindrà a explicar els seus serveis. I això d'explicar els seus serveis, canviem el xip. Si estiguem orgullosos del que som, i ens ho hem currat, ens hem estudiat, i siguem orgullosos, i hem d'estar, i que si no existís el col·legi, existiria doncs, una associació d'enginyers, o existiria el que sigués. I jo per això us animo, jo sé que això sempre acabo sinó, molt, molt emocional, molt d'això, però és que realment el col·legi som tot, des dels que estudieu, des dels que estem treballant, i ja ho torno a repetir, no penseu els col·legis com una empresa de serveis, perquè si pensem els col·legis com una empresa de serveis estem equivocats, no fa falta haver-hi col·legi, jo crec que el col·legi el necessitem per altres coses. Tant de rotllo i no m'he deixat posar la diapositiva d'on està el col·legi. Està al carrer Numància 99 i les portes estan obertes, només teniu que trucar i nosaltres, tot el que sigui participar amb vosaltres, doncs tenim dos exemples. Per exemple, aquesta tarda teniu la taula del Corredor Mediterrani, doncs tindreu, em sembla que ve l'Anela Saborit i en Francesc Xandri, i ja ho veureu, a l'hora de portar, quan ens van demanar que portessin gent, doncs, la gent que hem portat és gent jove, que entén de mobilitat i, podríem dir, amb les paraules que feu servir vosaltres, canyera, gent canyera i que està pel tema i que jo crec que pot haver-hi bon feeling. Un altre tema que vam solucionar l'altre dia també era el tema que em va venir, no recordo com es diu ella, la Sara, que deia que teniu problemes per anar al tema del Congrés d'Enginyeria de l'Aigua. Doncs li vam solucionar ràpidament perquè va donar la casualitat que el que porta el tema és un company nostre, dir, quants hi voleu anar, vull dir, que les portes estan obertes i no us talleu, vull dir, no, que per això hi som. Res més. Gràcies.